de donar menjar als burros. Estan contents, eh, burro, que estàs content. Burro blanc. Te menjaràs el mòbil i tot. Els hem donat herba. Hi ha el burro blanc, hi ha el burro gris apoflat, negre, són burros catalans. Veus que estan contents. Tricona, lluna, i unes orelles que paren. I n'hi ha un allà al fons que no ha volgut venir. És un verd. Ara els anem a buscar un brot d'herba i ja se'n hi tornarem a tirar. Faran trens, eh? Qui s'atreveix? Buscar més.